Grisos, foscos i sense projecte de ciutat, així és com ha qualificat el PP de Palma els pressupostos de l'Ajuntament per l'any 2019. Asseguren que són els comptes menys socials en anys i que només augmenta la partida de personal. La portaveu del PP, Marga Duran, denuncia que es congelen serveis, places i es manté el copagament del servei d'ajuda a domicili. Duran creu que amb aquest projecte el pacte posa en relleu el fracàs dels pressupostos participatius. Els populars presentaran una esmena a la totalitat per demanar-ne la retirada.